Ha passat ben de matí a les 7 i mitja entre els municipis de Búger i Sauva. La Guàrdia Civil, que des d'ahir cap vespre estava avisada, ha detingut Alejandro de Abarca, el presumpte assassí de la lata de 25 anys, trobada morta dilluns passat dins un cotxe muro. En aquests moments, el principal sospitós de la mort d'Anna Nicolai està detingut a Palma a l'espera que l'interroguin. Des d'ahir hora baixa, la tranquil·litat de Búger, un dels municipis menys poblats de Mallorca, va ser completament trastocada per la presència de les forces de seguretat. L'avís d'una veïnada que assegurava haver vist Alejandro de Abarca davall aquest pont i traslladava el dispositiu de recerca de la Guàrdia Civil. Durant la nit, el cercle s'ha anat tancant fins al torrent de Massanella, entre Búger i Sauva. De Abarca ha estat detingut a Trenc d'Alba, a la finca de Son Frontera, dins el municipi sauvatgí. Els veïnats dels dos municipis han celebrat la notícia després de més de 12 hores en tensió. Que no veien res mai d'aquestes coses. Tothom estava com una mica exaltat. Com que ho varen veure, sí, no es pot mostrar ben alçada i passada, perquè un home d'aquests fa por. Em ve tranquil·la, perquè ja sé que ja està tancat i això ja no pas pena. Una vegada detingut el presumpte assassí de la jove romanesa, desapareguda fa una setmana, ha estat conduït al quarter de la Guàrdia Civil d'Inca, des d'on ha estat traslladat a Palma en aquest furgó. Un pic trobat i detingut el presumpte assassí d'Anna Nicolai, Alejandro de Abarca, ha estat traslladat de les dependències de la Guàrdia Civil d'Inca a comandància aquí a Palma, on els agents tenen 72 hores per interrogar-lo abans no passi a disposició judicial. Serà el jutjat número 8 d'Inca. Anna Nicolai, de 25 anys d'edat, va aparèixer morta dins el cotxe del seu al·lot dimarts de matí al camí de Son Moroi de Muro. El dia abans no havia comparegut a la cafeteria que tenia a mitges al carrer dels Socors de Palma i el seu al·lot va denunciar la desaparició. Se suposa que el presumpte assassí va segestrar-la molt a prop, a l'aparcament del carrer Jeroni Pou, on Anna deixava el cotxe. Amb ella tancada dins el vehicle, el segestrador va conduir per l'autopista d'Inca fins a Muro, com registraren les càmeres de seguretat viària. A Muro, els empleats d'aquesta benzinera recordaren que el mateix dia de la desaparició d'Anna, un home va posar benzina a un Audi negre com el cremat. La descripció de l'home coincidia amb la d'Alejandro de Abarca, jove de 32 anys amb antecedents penals, que dilluns passat no havia tornat al centre de reinserció social, on complia condemna. La Guàrdia Civil va començar a cercar-lo pel Salbufera, Can Picafort i Port Alcúdia. També a Lluc, on casualment un empleat del centre penitenciari el va veure abans de saber que el cercaven. Divendres, un motorista va denunciar que Abarca l'havia recollida amb un Ford Fiesta a una carretera de Muro. En reconèixer-lo, la lota va botar del cotxe. La pista definitiva la varen donar ahir veïnats de Búger i avui de matí. L'operació de cerca del principal sospitós de la mort d'Anna Nicolai ha acabat amb ell detingut a la finca de Can Frontera, a Sauva.